Josep, és molt diferent fer, diguem-ne, escumosos, per 150 milions d'ampolles que fer escumosos per 1.500? A veure, no és tan diferent. No és tan diferent perquè el procés en si, aquí ho estàvem dient ara mateix, és un procés biològic. Nosaltres no fabriquem res. Aquí la tecnologia és relativa, i és, però molt relativa. És una tecnologia viva, és la pròpia llevadura que ho fa tot. Per tant, nosaltres som uns meros conductors de... Els tancs grans són... El senyor Ferrer va tenir una idea brillant, jo ho era claríssim, ja l'any 74, perquè, cuidado, això és de l'any 74, no és d'abans d'ahir, aquests tancs de 600 mil·lilitres, que si creixien al mercat i els seus proveïdors en aquell moment de vi eren proveïdors relativament petits, que tenien petites quantitats, un o otro, i ell volia fer un producte que anés arreu del món, tenia que ser un producte regular, uniforme, que fos, si pogués ser sempre igual. Clar, per poder fer això no es pot fer en tancs de 50 mil·lilitres. Exacte. És a dir, parlar d'una forma sincera del cava, de lo que és el cava, acabar amb mites, treure mites de sobre que són mites, és veritat que ho són, i també volia, aquest any, per exemple, entrar una mica a donar dades oficials obtingudes del Consell Regulador, perquè vegin qui és el cava avui, on estem situats. Hay un largo camino desconocido, lleno de recodos, que parte de la viña mineral y conduce hasta el lagar de la vida. Això és poesia pura. Poesia pura, sí, però és poesia i biotecnologia pura,